quan et trobes iniciatives com aquesta, és absolutament necessari agrair que existeixin les iniciatives i que hi hagi institucions que les acullin, perquè iniciatives o bones idees sense un espai i unes administracions que ho puguin acollir no tenen cap mena de sentit o no passen directament. I per tant, un agraïment a l'existència del segell i als 50 municipis que ja en formeu part i que per tant heu decidit que voleu apostar molt més decididament i molt més fermament en la transposició de les polítiques feministes i les polítiques de gènere en els vostres municipis. Sabem, ho sabem totes, les que estem aquí segur, que incorporar la transversalitat de gènere i des d'una perspectiva interseccional és un mandat de les institucions internacionals o de les organitzacions internacionals i també sabem que és un mandat que ens autoimposem des dels diferents espais en els que estem, des dels ens locals, que formeu part d'aquest segell segur i també des de la Generalitat. És a dir, nosaltres, com a govern de Catalunya, ens autoimposem el mandat no només d'incorporar la transversalitat de gènere, sinó de fer una transformació, la revolució feminista o impulsar la Catalunya feminista. I això, acceptar aquest mandat i posar les eines per poder fer aquesta transformació és el primer pas, però no és l'únic. Necessites instruments per poder-ho desenvolupar. I, de fet, sabem que la Generalitat per si sola no pot fer la revolució feminista a Catalunya, sinó que necessita diferents aliades, com bé deia l'alcaldessa, les aliances són imprescindibles, necessitem aliades perquè aquesta revolució sigui possible. I les aliances es fan de moltes maneres, no només amb el finançament, que també, però les aliances es fan de moltes maneres, es fan construint juntes, es fan pensant juntes, es fan sabent que no estàs sola, que allò que et passa a tu, igual que ens passa a les dones quan treballem juntes i construïm polítiques feministes, sabent que allò que et passa a tu no només et passa a tu. Per tant, des de les institucions públiques aquest mandat és necessari. Per tant, aquesta acció és absolutament necessària i, a més, jo crec que és una bona notícia que per fi un govern de la Generalitat tingui aquest mandat com un dels pilars de l'actuació i així es reflecteix en el pla de govern, es reflecteix en la creació de la Conselleria d'Igualtat i Feminismes i es reflectirà, creuem els dits, amb el pressupost. Per tant, si coneixeu algú al Parlament, ja sabeu, aquests dies estem començant a preparar la proposta de pressupost, ja sabeu cap a on heu d'apretar. A més, és un dels motius pels quals no em podré quedar avui, perquè estem tancant el pressupost i hauré de marxar i em sap molt de greu perquè m'hauria agradat quedar-me i escoltar-vos a totes, que segur que al migdia us n'anireu més sàvies i amb més idees de quan heu entrat aquest matí. Finalment, això, la jornada d'avui és aquest espai en el que no només posem en conjunt allò que sabem, allò que coneixem, sinó també on surten aquestes idees que després poden generar en projectes nous o en canvis nous. I, de fet, el segell jo crec que és una idea que no és nova, un segell de qualitat no és nou, però aquesta aplicació és absolutament innovadora i és molt necessària perquè necessitem mesurar el que ens passa, perquè ens hem de poder comparar. Per tant, quan tens eines que, a més de mesurar, a més d'avaluar, ens permeten comparar i són eines que, a més ens permeten canviar les organitzacions, i jo crec que les que estem aquí sabem que canviar les organitzacions per dintre és molt més difícil del que és dir-ho, ara farem una transformació feminista, amiga. Ara aplicarem la transversalitat de gènere. Vale, molt bé, explica-li a la interventora, explica-li a... ja ho sabeu, els poders fàctics. Llavors, quan tens aquestes eines que ens permeten mesurar, i mesurar ens permet comparar, això ens dona molt marge per poder ampliar les polítiques. I, per tant, això, reitero l'enhorabona, reitero l'agraïment per convidar-nos, per considerar que l'Institut Català de les Dones és un interlocutor necessari per poder impulsar el lideratge feminista al país, que no sempre ho ha estat, i aquesta és la llàstima, aquesta és la pena, que no sempre ho ha estat. I, per tant, que tingueu molt bona feina. Estem a la vostra disposició a la plaça Pere Corominar 1 i a qualsevol de les xarxes que tenim per si necessiteu res, i que tingueu molt bona jornada. Moltes gràcies. Moltes gràcies.